això va ser el teu avi qui va estar fent això. I ell, de fet, va ser qui va replantar la vinya, va ser el teu avi? Home, sí, el que va començar a plantar vinyes va ser el meu avi, perquè jo mateix a la Salanca, però de la part de la mare, perquè la Salanca de la part de la mare, hi ha bastants, almenys 5.000 ceps, que m'explicava a mi, que jo encara havia de néixer, que els van plantar quan se va morir la filoxera, no es va morir tot alhora. Ja. Se morien ceps, se morien ceps, i en uns quants anys va morir tot. I llavors, els que van tindre interès, n'hi va haver que van marxar cap a Barcelona. Exacte. Els que no tenien ganes de marxar cap a Barcelona, doncs van començar a plantar. Sí. Doncs a la Salanca hi ha, ja et dic, almenys hi ha 4 o 5.000 ceps que els va plantar, o els va fer plantar el meu avi, per part de mare, i encara avui dia, aquest dia ho vaig preguntar, que és aquell que ara fa la Sandra especial, Salanca, doncs ho fa d'aquests dos ceps. Exacte, el 1902. Que tenen més de 100 anys, ja ho crec. D'aquests ceps en fem ara el 1902, que és el 100% carinyena vella plantada a la Salanca. Sí, ah, doncs és d'aquests ceps que et dic fa més de 100, almenys, mira, 10 o 12 de l'altra centúria i 12 fa 120 o 125 anys 120 o 125. Que tenen aquests ceps. Sí, exacte. I això de veure els anys ho fa la terreno, segons quin terreno no, segons quin peu i segons la classe. Aquesta classe, la sí. Carinyena, és la que envelleix més. La que permet que la vinya tingui més anys. Aquests ceps de la Salanca que dic que tenen tants anys és perquè són de Carinyena. Els que hi havia de Granatge ja fa anys que no hi són. Ja. No és que es morin, però arriba que no treballen. No treballen. O es moren o els has d'arrencar un o de dos. Vale. En canvi la Carinyena no. La Carinyena està... Aquestes. Sí. La Carinyena, mentre té força, brota i fa raïms. I aquests que tenim aquí, això per què ho ha utilitzat la Maite, això? Com és que això, té la Maite? La Maite, que jo li vaig ensenyar a empeltar. Sí. Ara a l'agost, se pot empeltar d'escudet. D'escudet se treu això, el nus aquest, sí. I es posa a la soca del cep. Ah, però aquest vol molta munyeca i la Maite ja l'han posat ja, però no, jo li feia els escudets i ella els posava. I ara el que forma, la Maite fa més és d'agulla. Això ho tallaria aquí. Sí. I abans ho feia a mamà, Zac, i fa una agulla esbiaixat, sí. Però ara ja la va portar el Ramon, una maquineta, i me'ls posa tot semblant allà i Zac, doncs és un cop i et surt l'agulla feta. I això, obres la soca, sí. I poses l'agulla dins de la soca, lligat i brote. Molt bé. S'ha de saber cuidar, però és molt gitano. És molt gitano. Perquè això ja et dic, si ara anaves a l'horta, home, el llicollell no. Si tu anaves a l'horta i plantaves aquests sarments, tots brotarien i farien raïms. Tots farien raïms. I amb el llicorell potser no, amb el llicorell costa més. Eh? En el llicorell costa més fer-ho, això. Si es plantessin el llicorell, a la licorella costaria una mica més. Perquè el licorell no aguanta la humitat. Clar. El licorell és per a fer bon vi, però els ceps han d'estar arrelats. Ah. I com arrelaven, llavors? Com es fa perquè arreli un cep en el licorell? S'ha de plantar ben fondo i regar-lo una mica? O com s'ha fet aquí perquè arrelés el cep? Per arrelar el cep al licorell. El cep ja tinc molt titano. M'agafes un cep americà, que diem. Sí, de peu americà, sí. Fas... Jo els feia, la majoria dels clots, de dos, una enxamplada així, posaven un cep aquí, un cep aquí. Sí. I llavors al mig ple de brossa o el que hi havia, perquè la terra quan està perduda veu si crien herbes i tot això. Sí. Això ho posàvem al mig, allò era bono. Vale. I aquells ceps, el mateix any o màxim l'any que ve, es poden empeltar. Vale. I el segon any ja fan rims. Ja fan rims. Vale. Però sí. De rams de terra avall ha de ser de peu americà. Sí, sí. Per la filoxera. Exacte. Llavors, tots els ceps que va plantar el teu avi i que després ja va cuidar el teu pare, són els ceps que tu també vas després començar a cuidar a partir dels anys 30, anys 40. O sigui, tots els ceps de la Salanca va arribar el moment que te'n vas cuidar tu mateix de cuidar-los. Te'n cuidaves tu mateix. Com vols dir, per a...
per fer la verema, per fer la poda i de més. A partir de quin moment te'n vas començar a cuidar, tu, d'aquests ceps? Jo, que els ceps, ves, als 13 anys els vaig començar a treballar. Quan tenies 13 anys els treballaves? I els ceps ja eren vells. Ara, que ho vaig ensenyar a la Maite, i la Maite també ho fa. I diràs, és que tu va vindre un de Madrid, aquell Opení, no sé com se diu. Sí. I ho va dir, diu, jo em creia que en ceps de 100 anys havia de ser així. I són els així. Clar, són molt baixats. Perquè cada uns quants anys, perquè el cep així com el vas podant, sempre hi ha una part que és mort. Yeah. I els rebessons que diem, el braç del cep, sí, un costat és mort. I com més va pujant, la saba costa més de pujar. Sí. I n'hi ha que no ho fan, però jo sempre ho he fet i la Maite ho fa. I quan el cep ja és una mica alt, deixes baix, no tocant a terra, amb quatre llits, un pam de terra, un brot nou, el primer any no fa raïms aquest brot, però el guardes per l'altre any. Vale. I llavors vas tallant els rebessons vells i sempre tornes, tens un per sota. I sempre té dins el cep nou, i amb força. Vale. Perquè vale. Si no el cep va perdent saba va perdent, per aquí. Va perdent força ell mateix. És igual que l'aigua i que la sang. La sang, és que els peus costa d'arribar perquè és molt lluny. Sí, sí. Doncs sense cep és ara així, per arribar a la saba dalt ja... O sigui, que és una forma, diguem-ne, de que sempre hi ha una branca nova a prop de terra on això la saba li tarda menys. Posem per cas el Penedès i així, que són terres molt... I allí els 25 o 30 anys ja els arrenquen, perquè ja són vells. I aquí els 100 no els arrenquem encara. Encara no ho és. Escolta, llavors, els raïms de tots aquests ceps, què se'n feia del raïm? És a dir, als anys 30, als anys 40, la gent que tenia aquestes vinyes, amb els raïms què en feia? Doncs mira, encara que fos controlat pel govern, ho portàvem, en dient la germandat, com si diguéssim, sí, el sindicat, se'n van apoderar, Franco se'n va incautar dels sindicats. Sí. I llavors en dient la germandat, i feien el que volien, perquè només te diré una cosa, que un any la meva mare va cobrar els raïms, i diu, els que hi havia de la Junta, perquè deien, posem per cas, donem una pesseta per quilo. Sí. Diu, voleu dir que m'ho doneu bé? Diu, pren el que et donem, si volguéssim no donaríem res, perquè no érem del règim. Ja, ja. El pare a la presó i no érem del règim. Entens? O sigui, van passar uns anys dolents. Uns anys dolents. Ho havies de portar allí. Perquè si no, mala peça per ell. Perquè si no, el mal assumpte, on t'ho havies de portar? Sí, sí, sí. N'hi havia alguns que s'ho posaven a casa, però perquè a casa ja hi ha uns cups, sí, però jo no l'he vist utilitzar mai, yeah, perquè doncs també porta molts, els has d'arreglar, i un cabat porta molta musga de premsa i tot això, sí, també sí. Hi ha premsot, potser l'has vist. Allà hi ha una fotografia de la premsa que hi ha a casa, sí, sí. I llavors el que fèieu va arribar el moment que el sindicat es va convertir en cooperativa. En cooperativa. I llavors ja tots portàveu el raïm a la cooperativa. Bueno, encara hi havia molts que no li portaven, com encara ara. Clar. En Cafat hi va haver una mica d'enrenou i es va formar altres grups. Ja. Entens? Però aquells només eren el grup o no podia ser cooperativa. Ja. I a última hora tots van fer cap a la cooperativa. Vale. I ara jo no soc. Bueno, perquè va haver-hi un moment que quan ens vam posar a laborar aquí vam dir... No, que va arribar el moment, sí, que vaig dir al Josep Maria i l'Isabel, que són els fills, sí, sí, dic jo, és l'últim any que vereu. Correcte. L'any següent ja us arreglareu, que ens fastiguejat de la cooperativa. Clar. No de la cooperativa, dels que ho portaven. Sí, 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 sí. Entens? Sí, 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 sí. I llavors va formar això, i mira, va a oli un llum. Ja vam anar a mirar amb per arrendar les vinyes. Sí, sí, sí. No, ja me n'acordo d'això. Del Mas Igneus, que diuen, mira, aquest ramos d'aquelles sí, vinyes. Sí, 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 sí. I llavors va formar això i vaig dir, mira, ara millor. I la Gerard Maria diu, o l'arrendament, no, ja ho tenim tot. Ho tenim tot, ens ho quedem a casa. Pixar les taques que vaig fer, eh, sí, sí, al celler. Sí, sí, sí. Perquè vaig anar una colla d'anys a treballar ensenyant la Maite. I els homes em deien, ja he de cobrar. No, jo no vull cobrar res. I el que collia tampoc. De fet, el celler s'ha pogut fer perquè tu vas estar cuidant la vinya tots aquests anys. Sí. Perquè si no, no haguéssim pogut començar a elaborar el nostre primer vi, el doix. Amb vinyes noves no li pots fer un doix. Amb vinyes noves no es pot fer un doix, correcte. Això s'ha de fer doncs amb vinyes
No. Vinyes velles, que són les que teníem en aquell moment. I de Llicorell. I en Llicorell, exacte, és que, Llicorell. Per a mi no li posis, que jo, no, jo fora de les hores de menjar no em bec de vi. Ara. Doncs aquest vi el vam començar a fer, el vam començar a elaborar l'any 98, que va ser l'any sí. on tu d'alguna forma ja deies jo ja no puc, quasi bé no puc més ja. I llavors va ser quan vam proposar-vos, dir, vam començar a elaborar part dels raïms que anaven a parar a la cooperativa. L'any 98 va ser. 98. La collita del 98. Exacte. I la collita ja del 99 ja la vam estar Mira, aquí. Me'n recordo que llavors venia la Maite a ajudar amb els porgaceps i tot això, perquè jo ja els vaig dir, jo vaig dir això, però doncs, el fons va al celler, però els plans eren per a començar l'altre any. Tu recordarà. Sí. Jo la Maite es posa en ceps i dia feu aquest any. Jo li diria per una cosa, però en per una altra, perquè aquell any, de mig poble en amunt, va fer molt mal el fred. I sempre van tornar a brotar i van fer raïms, però no eren gaire bons. Yeah. Dic, ho portaré amb el sindicat o la cooperativa, nosaltres sempre no hem dit sindicat. Sí. I els que els tenim bons, i els que aquests cobrem tots el mateix preu. Wow. I, oh, ves, però doncs si no tenim res, i com t'he fet? Això era en aquest temps, que encara no... Sí, no, i tant. Que encara... Jo recordo que el celler el vam muntar en 4 mesos, casa bé. Sí. I va ser sec. El juliol va ser dir, va, l'entrarem ja directament a casa. Sí, mira, perquè el Josep Maria tenia el magatzem, i li vau portar les tines, i va començar a posar els rius i s'ha acabat en sèrio. I si no haguessis tu cuidat la vinya tots aquests anys, això... Oh, esclar, no jo, quan me vaig jubilar, no necessitava la vinya, perquè per la dona i jo cobrem els dos, doncs era d'això. Però doncs, com que me l'estimo, jo me l'he estimat sempre la vinya. Que la Maite, perquè quan vam formar el celler, els vaig dir, el Josep Maria i la Maite, si un dels dos no aprèn a cuidar ceps, perquè ni l'un ni l'altre sabien res, dic, fracassareu, eh? El Josep Maria, a més, llavors havia de tenir el jornal en llogar, perquè tenia, ara perquè no em vol, però llavors tenia massa feina. Oh, i la Maite diu, i què serviria jo? O dic, si en tens ganes, sí. Però el primer que has de fer és estimar els ceps. Si no s'estima el cep, si tu en tens ganes, no pateixis. I vaig anar, doncs mira, del 89, llavors, bueno, és igual, vaig anar 5, 6, 7 o 8 anys, cada dia, però almenys el dematí. I ha estat moltes vegades a la tarda. I la Marta, ensenyar-li a podar, ensenyar-li això, ensenyar-li... Tot. I ara, la que fa ara de director... La mestressa de la vinya. La mestressa de la vinya.